Jo sóc la Irene, tinc 43 anys i visc amb artritis idiopàtica juvenil des que tenia 2 anys. No conec una altra cosa a la meva vida perquè sempre he tingut la malaltia. I és veritat que no és una malaltia fàcil i he passat moments complicats, però també trobo que m'ha ensenyat moltes coses a la vida. Doncs jo em dic Ona, tinc 15 anys i també he conviscut tota la meva vida amb artritis. Me la van diagnosticar als 4. Per tant, és que és això, no tinc una altra realitat, tota la meva vida ha sigut així. El màxim que he pogut veure fora de la meva realitat doncs és la dels meus amics, la gent de la meva edat. Doncs em pots explicar una mica què és l'artritis, què entens tu per aquesta malaltia? L'artritis idiopàtica juvenil és una malaltia autoimmune. Això vol dir que és el nostre propi cos el que per error ens ataca, en aquest cas a les articulacions, i el que fa és que s'inflamen, d'aquí artritis, que significa literalment inflamació d'articulacions. Això provoca limitació de moviment, que ens costi moure'ns, i molt de dolor, evidentment. És idiopàtica perquè és d'origen desconegut, que és el que significa la paraula, no se sap per què uns nens tenen aquesta malaltia i altres no, i és juvenil perquè surt abans dels 16 anys d'edat. Tu el moment del diagnòstic no el recordes tampoc, perquè eres molt petita. Llavors, quan creus tu més o menys que vas ser conscient de que tenies aquesta malaltia? És que jo crec que no hi ha un moment que digues vale, Ona, tens una malaltia, no marxa, tal. Però, com sempre, també els meus pares m'han informat un muntó, m'han acompanyat sempre. Llavors jo crec que conscient és que és molt heavy, però si tinc 15 anys potser de dir tens això i no se't marxarà mai, igual et podria dir que fa 3 anys que ho penso, saps? Jo, de petita, me'n recordo de pensar, vale, per què jo? I no sé si algun cop ho he exterioritzat, els he dit als meus pares, però de pensar, jo per què de tota la gent, de tots els nens, per què? I això ho pensava un muntó. Llavors, clar, més endavant jo vaig pensar, bueno, pues és el que hi ha, no? Tampoc és una cosa que és un obstacle així molt heavy, el meu dia a dia, no sé que tingui un brot. És un pensament molt normal i habitual amb persones que tenim aquestes malalties, perquè al final són malalties minoritàries. Això vol dir que al nostre voltant tampoc normalment no coneixem altres persones que tinguin la malaltia. Llavors, clar, tu veus que tu tens una malaltia que no veus més enllà de tu i et preguntes el per què, no? Per què jo sí i la resta de nens no? I també és molt habitual a l'arribar a l'adolescència, justament quan tu deies, que és el moment en el que comencem a ser més adults, més independents, que comencem a fer una mica la nostra vida i ja ens comencem a responsabilitzar de nosaltres i de la malaltia també, quan som conscients de que tenim una malaltia i de com ens afecten el nostre dia a dia. Per exemple, no sé si és el teu cas, jo ho vaig notar quan vaig començar a sortir amb els amics, donant-me compte que no podia seguir el ritme d'ells, que jo sortia i a l'estona havia de trucar als meus pares perquè em vinguessin a buscar. Clar, quan ets més petit, al final qui porta el pes de la malaltia és la família. Llavors, clar, tu vius una mica de forma secundària, però l'adolescència, per mi, com jo dic, és el primer dol de la malaltia. És quan dius, vale, tinc una malaltia, a més és crònica, m'acompanyarà tota la vida, a partir d'ara haig d'aprendre a conviure amb ella. Sí, jo completament veig com aquest trànsit de, vale, soc una nena, els meus pares saben que tinc una malaltia, em gestionen la medicació, em gestionen les visites del metge, tal, ara jo com a persona dir, vale, tinc una malaltia, m'ho haig de gestionar. I clar, és veritat que a mi el meu dia a dia no m'afecta, jo faig un munt de coses, faig molt esport, corro, faig teles aèries, faig teatre, faig de tot i no m'impedeix en cap moment. L'únic que sí que justament ara, en el meu últim brot, sí que vaig començar a notar els meus amics van a córrer, jo ara no puc perquè em fa mal el genoll. I és com, gestiona tu ara per primer cop després de 11 anys de tenir la malaltia, gestiona tu sola, perquè, clar, és complicat. Clar, aquesta malaltia al final, com funciona per brots, provoca una incapacitat discontínua, no? O sigui, tu, com tu dius, pots fer vida normal, però quan tens un brot et pot arribar a incapacitar molt i a parar la teva vida. Com gestiones això? Al final, encara que la tinguis... A mi em passa, que fa
fa 40 anys que la tinc, però cada brot nou que tinc l'haig de gestionar, perquè clar, en aquell moment el teu ritme i la teva vida para, i has de dir, vale, doncs ara tornarem a començar. I a l'escola, com ho has viscut? A la primària, per exemple, perquè tu ara estàs a la secundària, no? Sí, jo estic fent quart d'ESO ara. Doncs a la primària és que és això, no ho sabia ningú, bueno, els meus mestres, perquè ho havien de saber, no? Al principi de curs et diuen alguna malaltia tal, tu ho havies de dir. Però era com, no existia, saps? Per mi era com, bueno, si no tinc brot, no existeix, no hi ha res, tal, jo vaig fent les meves visites amb el meu metge i ja està. I a la secundària, doncs molt bé, perquè tampoc no és una cosa que, jo què sé, les meves millors amigues sí que ho saben, però els altres no ho veuen, perquè realment tu ens veus a tu i a mi, doncs res, dos noies que estan xerrant, però sí, és que ja està, no es veu res. No hi veus. A vegades el complicat de que la gent entengui aquestes malalties és que són malalties invisibles, no es veuen. I és el que tu dius, tu pots tenir el genoll inflamat, portes pantalons, això no es veu. I el dolor també és molt subjectiu, no? Llavors, costa molts cops que la gent ho entengui, o quan et dona un brot que et pot sortir d'un dia per l'altre i que et diguin, però si et vaig veure fa 2 dies i estaves bé, com que avui no et pots moure, no? I a la gent li costa entendre això. També s'ha d'entendre, perquè segur que a tu també t'ha passat com a mi, que ens ha costat entendre la malaltia, no? Llavors, clar, si a nosaltres mateixes ens costa, doncs jo també he arribat a pensar això, és normal, com no li ha de costar a algú que no conviu el dia a dia amb la malaltia. I més sent, segur que tu també quan ets més jove et passava, és com, no, però amb 15 anys, que has de tenir una malaltia que per estar com molt relacionada, artritis, gent gran, saps? I és com... Però les famílies, quan li donen un diagnòstic d'una malaltia reumàtica al seu fill, moltes no saben precisament que aquestes malalties existeixen a la infància. I clar, és un xoc de dir, com que el meu fill o la meva filla té una artritis, no? O una malaltia reumàtica. Què vol dir això? Clar, per molts pares això deu ser un xoc. Clar, en el meu cas, per exemple, la meva tieta, la germana del meu pare, té AIJ també, curiosament, des dels 8 anys. Llavors, clar, els meus pares encara sabien que era la malaltia, que no sé si va ser millor o pitjor, perquè deien, mare meva, el que se'ns ve sobre, no? Però bueno, ja la coneixien. Però, clar, els teus pares, per exemple, tu saps si ells havien sentit abans parlar d'aquesta malaltia? Jo crec que algú devien haver sentit, però clar, òbviament és molt diferent de dir no existeix aquesta malaltia, alguns nens ho tenen, la meva filla té aquesta malaltia. I jo crec que al final és un xoc, perquè realment no és una cosa que sigui, bueno, té això, és que et canvia radicalment i ja saps que és per sempre. Llavors també en el meu cas, que em trobessin el diagnòstic va ser molt complicat, els meus pares ho van passar molt malament. Saber com acompanyar a la teva filla no ha de ser fàcil, saps? No. Clar, jo, per exemple, el que et deia, fins als 12 anys no vaig tenir tractament. Llavors, jo, a la meva infància, jo vaig passar molt de temps a casa sense anar a l'escola perquè no podia ni caminar, perquè tenia brots continus. Llavors, clar, jo vaig agrair molt que ma mare em portés els amics a casa. Jo a casa meva sempre estava envoltada de nens. Llavors, a mi em va facilitar molt no sentir-me diferent dintre del que és, que a dia d'avui sigui una persona molt sociable i que tingués una infància que jo la recordo com a feliç, malgrat tot. Però clar, jo m'imagino que els meus pares deurien passar el seu, evidentment, no és fàcil. I menys, com dic, fa 40 anys era tot molt, molt diferent. Jo, per exemple, clar, després de tants anys, la meva experiència, ara ja sóc adulta, he pogut parlar ja també molt amb els meus pares d'això, i quan em pregunten famílies que estan començant, no? I com puc ajudar el meu fill o la meva filla en aquests moments de brot, com els puc acompanyar? Jo sempre els dic el mateix. Als nens el que els limita és el dolor, quan tens l'articulació inflamada que no es pot moure tant, però no el limitem més. O sigui, el nen ja li limita el seu propi cos. Llavors, deixem-lo que quan el nen no pugui ja pararà. No intentem nosaltres dir no facis això perquè després et trobaràs malament o no facis allò. Intentar que el nen vagi fent la seva vida. Després, quan hi ha un brot, això, intentar que el nen descansi sense fer potser un drama, intentar calmar-ho, perquè al final els nens també aprenen del que veuen. Si veuen els pares espantats, ells s'espanten. Que entenc que no és fàcil, perquè tu com a pare, clar, has de gestionar moltes emocions. Però
mantenir una mica la calma, no? També jo el que agraïa molt era com petits massatges a les zones inflamades, saps? Amb les típiques cremes aquestes antiinflamatòries, doncs el massatget, el sentir aquesta escalfor, no? Això jo ho agraïa molt. Bueno, són com petits trucs, o l'esterilla elèctrica aquesta que dona calor, per mi és com... A mi m'acompanya sempre. No sé si tu tens alguns tips o... Bueno, jo, clar, ho veig des de la part de la nena que ha estat tota la vida convivint amb això. Jo l'únic que recordo, que ho recordo molt d'amor, és el fet de que quan m'infiltraven, jo recordo tot el cap de setmana, és que m'emociona i tot, tota la meva família a casa, els meus tiets, els meus avis, els meus pares, i crec que això doncs és el que més m'ha ajudat, no? El sentir que tota la meva família volcada amb mi en aquells moments, i crec que el suport de la família jo crec que és el que realment més m'ha ajudat en aquesta situació. Sí, és molt important, ara m'emocionaré jo també, perquè, bueno, t'entenc perfectament, perquè jo he viscut el mateix, no? Quan ets una nena o ets un adolescent també és molt complicat posar paraules a això, no? A aquestes emocions. Llavors, quan veus aquest suport d'algú que està al teu costat, a vegades no calen paraules, saps? Només el sentir que algú està al teu costat. I això és suficient. A vegades amics, no?, quan em diuen què puc fer per ajudar-te? Si vols venir a fer un cafè a casa i estar al meu costat, suficient. Que et facin tornar com a la normalitat del dia a dia, saps? Que al final és com, bueno, potser estàs venint a casa meva a mirar una sèrie amb mi, però ja estàs fent alguna que no m'estàs recordant que tinc això, saps? Llavors és com, bueno, doncs, jo què sé, igual ara no em puc aixecar perquè m'acaben d'infiltrar i no puc moure la cama, però estem tu i jo aquí sentats parlant, escoltant música, i durant mitja hora igual no em passa res, saps? I jo crec que això és una cosa que m'ha ajudat moltíssim. Clar, és molt important. Hi ha una pregunta que em sembla molt interessant, que m'agradaria fer-te, que és que si tu poguessis parlar amb la Irene de petita, d'adolescent, què t'agradaria dir-li o aconsellar-li? Jo li diria que totes les pors i les inseguretats que tenia que desapareixeran, que tot millorarà i que ha sigut una noia molt forta i valenta, encara que no s'ho cregui en aquell moment. I tu, si ara haguessis d'escriure una carta per la teva Ona del futur, què li diries? Doncs jo crec que sobretot hi haurien molts dubtes, no?, sobre com li ha afectat la malaltia amb el seu desenvolupament personal, però sobretot crec que li diria que estigués molt tranquil·la, perquè pot dir que, tot i tenir una malaltia, que sap que no marxarà mai, ha sigut molt feliç en la seva joventut i està sent molt feliç i està podent fer tot el que li agrada tranquil·lament. Que bé, Ona. Escolta, m'ha agradat, m'ha encantat conèixer-te. Moltíssimes gràcies per aquesta estona. A tu. I que no sigui l'última. Oh, i tant que no!